La notícia sortia a la llum fa pocs instants. Leo Messi no seguirà lligat al Futbol Club Barcelona. Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. El vídeo d'avui no serà analitzant el perquè de l'adeu de Messi, no serà analitzant el perquè del comunicat fred, aspre, del Futbol Club Barcelona, dient que el millor jugador de la història se'n va del seu club. El vídeo d'avui serà, jo crec, el vídeo més personal que he fet al canal. Avui vull parlar de jo, vull parlar de com em sento després d'aquesta notícia. És una notícia que personalment, no sé com ho sentireu vosaltres, m'ha trencat per dins. No me la volia creure, de fet, encara ara no me la vull creure, no em vull creure que Leo Messi no torni a jugar mai més pel Futbol Club Barcelona, no torni a vestir aquests colors, els meus colors, els colors que em representen, els colors que el representen a ell, i ni que sigui la crua realitat, jo personalment no ho vull acceptar. No em vull creure que el millor jugador de la història ens abandoni, i el que em fa més ràbia, sentir ara reaccions, el que em fa més ràbia és que l'any passat Messi volia marxar i ho volia amb tot el seu cor. De fet va enviar el burofax, però és que aquest any no, és que aquest any Messi havia tornat a somriure al Barça, Messi estava a gust, estava tornant a fer amics amb Pedri, amb Ansu, amb Riqui, es sentia còmode, veia que hi havia un projecte amb futur, i el Barça se li planta dient que la Lliga no el pot inscriure. Jo, sincerament, no sé com ha anat perquè no tinc contactes dins del Barça, però puc assegurar que si jo hagués sigut el president, hagués fet el que hagués calgut, m'hagués desvinculat de la Superliga, tot, per poder tenir a Leo Messi aquí. Perquè ja no és de ser millor jugador, ser pitjor jugador, és l'emblema del club. És qui t'ha estat salvant tots aquests anys el cul. Ha guanyat 35 títols. És el màxim golejador de la història amb un sol club. És el millor jugador de la història, amb més pilotes d'or. Va cap a una nova pilota d'or. I passa això, i ho sentia ara a les opinions de RAC1, com pot ser que s'hagi fet oficial l'adeu quan encara queda tant temps pel final del mercat perquè se puguin inscriure jugadors, quan encara s'hagués pogut remoure més mar, terra, aire, tot s'hagués pogut fer molt més. La meva pregunta és per què? Per què et plantes tan aviat i veus que la Lliga no ho vol, i en comptes de remoure, buscar solucions, que estic segur que ja ho han fet perquè la Porta s'estima el Barça, estic segur que ja ho ha fet, però per què només? Per què només? Quan es tracta de Leo Messi, per què no apurar fins l'últim segon que tens? Per què no apurar fins l'últim segon que tens per intentar fer que Leo Messi renovés amb el club que Leo Messi estime? Leo Messi ha vingut d'Eivissa amb ganes de renovar. A més, amb la moral pels núvols, perquè ve de guanyar la Copa Amèrica. I es troba amb això, i no em vull ficar amb el Barça, perquè segur que ha intentat fer el màxim, però sempre queda el dubte de segur que s'hagués pogut fer més. Perquè si no el Barça encara estaria pencant, i demà seguiria pencant, i la setmana que ve seguiria pencant, i fins l'últim segon seguiria pencant, i l'últim segon no se li podria retreure res. Res! Perquè fins l'últim minut està lluitant perquè Leo Messi es quedi al Barça. Però no, a gairebé un mes de que s'acabi el mercat, de poder-lo inscriure, ni que no comencés la Lliga, no. El Barça es planta. Per què? Perquè no vol abandonar el vaixell de la Superliga. Doncs, amb perdó, però almenys a mi em dóna la sensació que el Barça prefereix la Superliga que no a Leo Messi. I això per dins a mi sí que em trenca. Em trenca d'una manera molt. Em trenca molt. És molt difícil per mi admetre que Leo Messi se'n va, però és el que toca fer, i
el més aviat que es pugui, quan la porta surtin, que han dit que serà demà a les 11 del matí, tindrà un vídeo més tranquil, més explicant, menys en calent, més en fred, més explicant les raons i què ens espera, però necessitava fer aquest vídeo, necessitava desfogar-me i és una llàstima. És una llàstima que Leo Messi se n'hagi anat d'aquesta forma del Barça. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriveu-vos al canal. I recordeu, sortiu i disfruteu.